Beneït sigui el Senyor Déu d'Israel. Ha visitat el seu poble i l'ha redimit. La teva presència és alliberadora, Déu nostre. Allibera'ns de les nostres lligadures, de les nostres pors, dels nostres egoismes. Allibera'ns de totes les càrregues feixugues que ens fan tan difícil el camí cap al pessebre. Fes-nos anar lleugers per veure el rostre del teu fill. Amén.